persones vingudes del Marroc, Àfrica Occidental, Llatinoamèrica o de diferents parts de l'estat espanyol. Totes elles volen aprendre català, ja sigui per motius laborals, socials o jurídics. El Consorci de Normalització Lingüística ofereix cursos intensius de nivell bàsic durant l'estiu per tenir un primer contacte amb la llengua catalana. O sigui, saber presentar-se, saber parlar doncs, de l'entorn, moure's una miqueta per l'entorn, el nom de les botigues, nom dels aliments, nom dels objectes bàsics, els parentius. De cursos que fem una mica és d'àmbit comarcal, eh? Hi ha diferents pobles on tenim, on el consorci està implantat, diguem. Una mica l'oferta de cursos a l'estiu normalment és el nivell bàsic de català perquè és el nivell que hi ha més necessitat, diguem, no? El període fort comença al setembre. L'any passat es van matricular 177 persones, de les quals van acabar 146. D'aquestes, un 90% va aprovar. Ara l'enfocament dels cursos està canviant. Ja no tenen una base tan teòrica. Es treballa amb textos orals i escrits que potencien la llengua a nivell pràctic. El 9D.